Bueno, comencem. Bon dia, benvinguts, benvingudes a la primera trobada intersectorial de Codisseny. Moltes gràcies a tothom per assistir avui. Estem plenes de veure tanta gent i tant interès en aquesta primera trobada. Em presento, soc la Sofia Garín, soc enginyera de disseny i vengo d'Inèdit. Com veureu, el meu català no és perfecte, doncs avui ho intentarem, però potser en algun moment em passo al castellà. ¿Vale? Anem a començar amb la Sonsoles. Ella és la directora de la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic i ens donarà la benvinguda institucional. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs bon dia, us dono la benvinguda a aquesta trobada intersectorial de Codisseny, una jornada que s'emmarca dins el full de ruta de l'economia circular de Catalunya de 2030, amb l'objectiu de promoure una economia més sostenible i resilient al nostre territori. Aquest full de ruta incorpora com una de les seves línies d'acció l'impuls de l'ecodisseny per tal de millorar el seu coneixement entre el teixit productiu i la ciutadania i integrar-lo en les pràctiques empresarials com en les opcions de consum per generar demanda i oferta de productes i serveis ecodissenyats. El passat 27 de maig, el Consell de la Unió Europea va donar llum verda al nou reglament europeu per l'establiment de requisits de disseny ecològic aplicables als productes sostenibles. Això representa un punt d'inflexió en la manera com projectem i dissenyem els productes i serveis i també en l'adaptació del nostre teixit productiu a les nostres exigències, a les noves exigències ambientals. El nou reglament substitueix fins fa pocs mesos directives sobre disseny ecològic i amplia el seu àmbit d'aplicació més enllà dels productes energètics. Doncs la nova directiva és aplicable a tota mena de béns comercialitzats dins el mercat de la Unió Europea. Amb aquest nou reglament sobre disseny ecològic s'incentiva a la indústria europea a adoptar un plantejament circular des del moment en què concep el disseny d'un producte fins al final de la seva vida útil. En el marc de les polítiques en matèria de medi ambient de la Unió Europea, l'ecodisseny juga un paper fonamental. En el Pacte Verd Europeu, que és el full de ruta de la Unió Europea per aconseguir la neutralitat climàtica al 2050, l'ecodisseny és una peça clau, ja que permet reduir l'impacte ambiental dels productes des de la seva creació i promou i impulsa una economia més circular, eficient i climàticament neutra. L'ecodisseny és, per tant, un catalitzador en la transició cap a una economia circular, ja que incrementa el valor dels productes i redueix la dependència de matèries primeres. Com veurem aquest matí, el nou reglament d'ecodisseny introdueix nous requisits, com ara la durabilitat i la recuperació dels productes, normes sobre la presència de substàncies que impedeixen la circularitat, l'eficiència en l'ús d'energia i dels recursos, el reciclatge, la petjada de carboni i la petjada ambiental, requisits obligatoris de contractació pública verda, impedeix la destrucció de productes no venuts i inclou requisits d'informació, en particular un passaport digital del producte del que també avui parlarem. En tot aquest context volem també subratllar el paper estratègic de l'ecodisseny en la competitivitat empresarial i en la innovació. Les empreses que adopten principis d'ecodisseny es posicionen a l'avantguàrdia del mercat, responent a les demandes de consumidors que cada vegada valoren més els productes sostenibles i ambientalment responsables. En incorporar criteris d'ecodisseny, les empreses no sols redueixen costos operatius mitjançant l'ús eficient de recursos i la minimització de residus, sinó que també milloren el rendiment dels productes i els posicionen en un mercat cada vegada més competitiu, desenvolupant noves solucions tecnològiques i nous models de negoci basats en l'economia circular. Aquesta nova perspectiva fomenta una innovació contínua que es tradueix en processos més eficients i productes que mantenen el seu valor durant molt més de temps. Hem de subratllar també que és crucial formar i capacitar els professionals del disseny i el teixit productiu per a aquesta nova realitat. El procés d'ecodisseny requereix un enfocament multidisciplinari que reuneix professionals de diferents àmbits per crear solucions integrals.
La transició cap a una economia circular no serà possible sense adoptar noves competències que permetin a aquests equips multidisciplinars treballar de manera alineada amb els principis d'economia circular. El nou reglament d'ecodisseny serà el fil conductor de les diferents sessions que tindrem avui. Després de la presentació dels trets bàsics del nou reglament, seguirem amb una sessió que versarà sobre quines estratègies d'ecodisseny podem implementar per millorar la sostenibilitat dels productes o models de negoci. I també tindrem l'oportunitat de conèixer de primera mà empreses que ja estan aplicant aquestes estratègies amb èxit. Seguirem amb una sessió dinàmica on aprofundirem en com podem aplicar les estratègies d'ecodisseny. I finalment parlarem amb experts sobre el passaport digital de producte, com a eina per comunicar la informació sobre els productes, una de les mesures claus del nou reglament. A més, avui presentarem també les bases del Premi Catalunya Ecodisseny 2025 i durant la pausa us convidem a visitar l'exposició itinerant del Premi Catalunya Ecodisseny 2023, on podreu veure els projectes premiats i inspirar-vos amb les solucions més innovadores. Hem de comentar també que aquesta trobada forma part dels esdeveniments OFF de la Barcelona Design Week, una cita anual sobre disseny, creativitat i innovació reconeguda internacionalment. Agraint a tots i totes la vostra assistència i agraint també als ponents i als organitzadors, desitjo que la jornada d'avui sigui molt profitosa i una oportunitat per generar coneixement i debat. Us convido, doncs, a participar activament en aquesta trobada, a compartir les vostres idees i experiències per construir junts un futur més circular. Moltes gràcies. Algunos temas técnicos. Muchas gracias, Sonsoles, por la presentación. Bueno, después de ver este repaso y también ver qué es lo que vamos a ir viendo cada vez, yo ayer estaba mirando un poquito algunos datos para daros, ¿no? Y de repente decía, ¿cuántas empresas están aplicando el ecodiseño? Y algunos estudios hablaban de un 20%, otros hablaban de un 40%. Y sabemos que hoy estamos aquí para ver hacia afuera, pero también estamos aquí para ver hacia adentro y ver cuánto estamos aplicando el ecodiseño e inspirarnos y, bueno, llegar después a nuestras empresas y ser capaces de aplicarlo un poquito más. Entonces yo os quería preguntar, ¿cuántas de vosotras, de vosotros pensáis que estáis aplicando el ecodiseño? Levantad la mano. Bueno, así a ojo, un 40%, veo por ahí algunos de medio. Bueno, pues espero que al final de la jornada de hoy nos podamos ir con ideas para que mañana todas y todos podamos levantar esa mano. Vamos a profundizar un poquito más en todo aquello que hemos visto unas pinceladas de qué es lo que dice el nuevo reglamento de ecodiseño que acaba de salir de la Unión Europea, así que os presento a Irene Mataró. Es abogada especializada en Derecho Ambiental y viene de Terraqui y ahora pues, nos va a explicar un poquito más qué es lo que nos dice estas nuevas leyes. Gracias. Hola, ara sí. Vale. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Sofia. Moltes gràcies a totes. Bé, jo vinc a explicar-vos una mica la part jurídica. Intento fer-ho amè, però la idea és que entenguem una mica aquesta norma i que ens doni també una base pel debat. No? I llavors, bé, jo us volia explicar una mica el context, tot i que la Sonsoles ja ho ha introduït molt bé. Primer de tot us volia explicar que tot al voltant d'aquest nou reglament que tenim, la idea és que a nivell de la Unió Europea fa gairebé una dècada es va publicar l'Estratègia d'Economia Circular, crec que era el 2014, i bé, des de llavors, durant aquests 10 anys, la Unió Europea ha anat fent aquestes polítiques i normes enfocades a incorporar l'economia circular. Ara bé, des del 2014 fins al 2018 es va fer des d'una perspectiva més enfocada a la modificació de la normativa de residus, a incorporar la jerarquia de residus i a intentar que
bé, que la jerarquia es respectés, no? Però a partir del 2018 es va decidir que s'havia de canviar una miqueta l'enfocament i entrar una mica a la fase inicial i final del cicle de vida dels productes, que és el seu disseny i també la seva gestió postconsum. I llavors es va començar a plantejar un nou sistema de normativa de residus enfocada a la circularitat. Aquí és quan es van deixar enrere la directiva del 2005 sobre els productes que fan servir energia i la seva circularitat, i el seu consum energètic era la principal qüestió que es regulava i era una qüestió molt enfocada també era una directiva molt enfocada a aconseguir el lliure mercat, és a dir, aconseguir que aquests productes poguessin circular lliurement per la Unió Europea, però no estava tan enfocada envers la circularitat. El 2009 es va aprovar la directiva que teníem fins ara, es va ampliar una miqueta l'àmbit d'aplicació d'aquests productes i ara es regulaven els productes relacionats amb l'energia. Ara bé, es regulaven qüestions sobre els seus requisits de disseny, però no eren unes qüestions enfocades envers la seva sostenibilitat 100%, tot i que a partir del 2018 hi va començar a haver una mica aquest gir, i tots els actes delegats que s'aprovaven en desenvolupament d'aquesta directiva del 2009 van començar a incorporar aquestes qüestions. Per exemple, tenim l'exemple del reglament delegat que regula els telèfons mòbils, que és de l'any 2023, que ja incorpora una mica qüestions, per exemple, d'obsolescència programada. Ja van intentar introduir aquesta noció de circularitat a la regulació dels requisits de disseny que han de tenir els productes, però no va ser fins que es va començar a preparar aquest reglament i un cop aprovat aquest reglament que ja tenim aquesta visió més general. Tenim una visió que afectarà a tots els productes pels quals es decideixi aprovar un acte delegat, no només els productes relacionats amb l'energia, i tenim també que s'introdueixen nous requisits d'ecodisseny que fins ara no teníem. Aquesta és una mica la idea. I bé, a nivell estatal tenim aquest Reial Decret que desenvolupa la directiva del 2009, però evidentment el que s'ha aprovat ara és un reglament i per tant és una norma que és de directa aplicació i que farà que la normativa estatal, en aquest cas aquest Reial Decret, s'hagi d'adaptar també, perquè pot ser que en algunes qüestions no estigui adaptat al reglament, que insisteixo, és de directa aplicació. Bé, ara us explicaré alguns detalls més sobre aquest reglament, però això en mode introductori és una mica com funcionarà. El reglament el tenim vigent des del juliol del 2024, des d'aquest estiu, i la idea és que parteix una mica del mateix funcionament que tenia la directiva del 2009. Funciona establint un marc regulatori i tot ho deixa al condicionament de que s'aprovin actes delegats per a cada tipus concret de productes desenvolupant els seus requisits d'ecodisseny. Això és, fins ara, el mateix sistema que teníem a la directiva, l'únic que el reglament el que fa és insistir molt més en com han de ser aquests requisits i establir la possibilitat de que aquests requisits siguin molt més enfocats a la sostenibilitat dels productes. I llavors hi ha tota una sèrie de qüestions que el reglament introdueix nou que la directiva no teníem en relació als requisits de sostenibilitat. Bé, com us deia, ja obre el seu àmbit d'aplicació, ja no es tracta només dels productes relacionats amb l'energia, és a dir, podrien ser qualsevol producte que es decidís regular, tot i que el reglament introdueix algunes excepcions, com per exemple aliments, medicaments, etc. I bé, la idea és aquesta, no és de directa aplicació perquè estableix simplement aquest marc regulador que la comissió després desenvoluparà aprovant els diferents actes delegats, decidint per a quin producte està desenvolupant requisits d'ecodisseny. També volia explicar que el reglament no només regula els requisits d'ecodisseny, sinó que introdueix també altres novetats que no teníem a la directiva, són novetats enfocades a això, a fer que els productes siguin més sostenibles i que no es basen només en aquest sistema de requisits d'ecodisseny que teníem abans amb la directiva del 2009. I bé, la idea és que el reglament no només regula com han de ser aquests requisits, sinó també com ha de ser el procés per decidir sobre quins productes desenvoluparem requisits i com ha de ser també el procés d'aprovació d'aquests actes delegats respecte a cada producte i es regula molt més la recollida, diguéssim,
d'inputs dels diferents sectors perquè totes les parts interessades puguin intervenir una mica més en l'elaboració dels actes delegats. Aquesta és una mica també la idea, ho teniu aquí reflexat, com hi ha tot un procés de recollir la idea de com està el sector i què necessita també. Aquí teniu també reflexat com el reglament estableix una figura nova també, que és aquest fòrum de disseny ecològic, que és com un grup d'experts que es centrarà en donar suport a la Comissió Europea a l'hora de decidir quins productes desenvolupem i com desenvolupem finalment en actes delegats aquests productes. I per decidir quins productes desenvolupem, el que faran és un pla de treball. Aquests plans de treball ja els teníem respecte a la directiva del 2009, solen ser triennals, penso, i ara seguiran desenvolupant, però ara són molt importants perquè tanquen una miqueta aquest àmbit d'aplicació que ara el tenim molt més ampli, perquè en els plans de treball és on s'estableix quins són els propers productes que es desenvoluparan i en quins terminis, i això és molt rellevant. Aquí teniu, per exemple, una idea de que sospitem que els primers que es desenvoluparan seran aquests, per exemple, que teniu aquí, però és un exemple. I bé, el funcionament una mica del reglament és aquest. Tenim que quan s'hagin desenvolupat requisits d'ecodisseny per a un producte, aquest producte, si compleix amb tots aquests requisits que estaran en un acte delegat, que és una norma reglamentària, menys important que el reglament, diguéssim, una norma de desenvolupament, si compleix amb aquests requisits, aquest producte té lliure circulació per la Unió Europea. Això vol dir que podrà ser comercialitzat lliurement per tots els països i també a la inversa. Si aquest producte no compleix amb els requisits, doncs no es podria posar en el mercat. I bé, tenim doncs aquest marc regulatori i per tant el reglament, fins que no es comenci a aplicar mitjançant l'aprovació dels primers actes delegats, ens costa també una mica de veure quines seran les seves implicacions. Però és molt important, creiem, entendre com funciona de cara a poder predir-ho una mica. Bé, aquí us explicava com funciona una mica això dels requisits d'ecodisseny. La idea és que no són molt diferents que els que teníem a la directiva, que ja es regulaven per als productes relacionats amb l'energia. Simplement el reglament introdueix una classificació nova, que són els requisits de rendiment i els requisits d'informació, i desenvolupa molts més aspectes de la sostenibilitat dels productes, és a dir, tota una llista de característiques que els productes poden tenir per ser més sostenibles. Ho teniu aquí a la dreta, molt petit, però li podeu fer una ullada a la norma, que és tota aquesta llista. I després, en l'annex 1 del reglament, es desenvolupen una miqueta més aquests annexos. Això són els paràmetres. Els paràmetres ens expliquen i ens desenvolupen una miqueta més en què consisteix cada aspecte i, per tant, quins són els requisits que es podran introduir en els actes delegats de cara a aprofundir en la millora d'aquests aspectes respecte a un producte en concret. Bé, això ho explico molt ràpid, però la idea i la dinàmica del reglament és una mica aquesta. També us volia explicar que existeixen aquests productes prioritaris. Això ja ho he introduït abans amb el pla de treball que es desenvoluparà, que ja s'està preparant i que en principi s'hauria d'aprovar abans de l'abril del 2025. En aquest pla de treball es llistaran tots els productes pels quals es desenvoluparan els primers actes delegats d'aquest nou reglament. Ja teníem aquests plans de treball respecte a la directiva, com veieu aquí també teníem un del 2022 que acaba aquest 2024, però clar, només és respecte als productes relacionats amb l'energia. La comissió ara que està preparant aquest nou pla de treball està recabant també opinions, hi ha una consulta pública que es va fer el 2023 i ja tenim resultats sobre quins són els productes que l'opinió pública considera que haurien de ser els primers. També el text legal del nou reglament d'ecodisseny estableix una sèrie de productes pels quals la comissió sí o sí haurà d'establir priorització en quant al desenvolupament d'actes delegats. I per tant, si combinem tots aquests inputs que hem pogut ja saber respecte a quins són els productes, doncs ho teniu aquí a la dreta. Teniu una llista dels que es considera que segurament seran els primers. Tenim tèxtil i calçat, sobretot, mobles, pneumàtics, joguines, plàstics i polímers, pintures, alguns productes TIC, que els hi diuen, i bé,
Aleshores, també us volia explicar una mica, perquè penso que a vegades s'oblida una mica, que el reglament estableix altres qüestions que no són únicament els requisits d'ecodisseny, tot i que tot està relacionat. La idea és, per exemple, que introdueix una qüestió nova que no teníem abans en la directiva, que és el passaport digital dels productes. El passaport digital dels productes és un requisit d'ecodisseny de la categoria d'informació, diguéssim, i per tant s'exigirà aquest passaport digital, que és a dir, una etiqueta que es pugui llegir de manera electrònica i que doni accés a tota la informació respecte a la sostenibilitat del producte, s'haurà d'introduir respecte als productes que tinguin un acte delegat. Per tant, és una cosa vinculada, per això li diem que és un requisit d'informació. Després tenim aquesta prohibició de destrucció de productes de consum. Té una doble vessant. Hi ha aquesta prohibició de destrucció i després hi ha l'obligació de divulgar informació sobre l'estoc no venut que estem destruint. La prohibició de destrucció és a partir del juliol de l'any 26 i és només respecte a determinats productes que estan llistats en un annex del reglament. Aquests productes s'aniran ampliant, però de moment només tenim sector tèxtil i calçat. L'obligació de divulgació d'informació sobre tots els productes de consum no venuts és global, és de tots els productes i aquesta sí que s'exigirà a les grans empreses a partir de l'any 2030. Respecte a les empreses més petites sí que hi ha tota una transitorietat. Per exemple, també regula el reglament les substàncies preocupants, que és una qüestió també novedosa. Les substàncies preocupants formen també part d'un requisit d'informació, s'hauran d'explicar amb molt de detall i tenir molt de seguiment d'aquestes substàncies com un requisit d'informació que es desenvoluparà en actes delegats. I finalment, crec que ja s'ha esmentat, però és l'establiment de criteris obligatoris de contractació pública sostenible en relació als productes que tinguin també desenvolupat un acte delegat. I això ho introdueix al reglament com una qüestió novedosa. Bé, podria estar molt de rato parlant del reglament, però la idea és que tingueu una visió general sobre tot el que és nou. I bé, la idea aquesta de què implicarà. Què implicarà? Doncs tenim un àmbit d'aplicació molt més gran, tot i que de moment encara no ho podem veure fins que no es desenvolupi mitjançant actes delegats i per tant serà una implementació lenta i així sembla que serà. Tenim nous aspectes sobre la sostenibilitat. L'objectiu de la norma ja no és tant la lliure circulació del mercat dins la Unió Europea, sinó realment establir una eina que ens permeti assolir una circularitat real. I bé, sobretot es dona moltíssima informació a la qüestió de la informació, que els consumidors, i també no només els consumidors, sinó les persones de la cadena, els agents de la cadena que per exemple han de gestionar el residu, tinguin molta informació sobre el producte i això li dona molta rellevància. I finalment, en relació a també seguint amb què implicarà, doncs bé, les empreses s'hauran de centrar en si els seus productes tenen l'acte delegat o no desenvolupat, si estan en el pla de treball i sobretot fer una ullada ja quan es publiqui l'acte delegat o quan s'estigui preparant a quins són els requisits particulars i concrets que es desenvoluparan per a cada producte. I aquí baix us poso que penso que és bastant rellevant els terminis que s'estableixen al reglament en quant a la implementació d'aquesta norma. Ho veieu aquí, l'entrada en vigor ja la tenim, l'adopció del primer pla de treball se suposa que a l'abril del 2025 i el primer acte delegat que entri en vigor ja seria cap al juliol del 2025. Però aquí a la dreta us poso un altre esquema que van oferir des de la Comissió Europea en una sessió informativa que van fer al maig d'aquest any i ja van, bé, potser ho veieu molt petit i no es veu, però ja van explicar que anirien una mica més lents i que la cosa seria una miqueta més dilatada en el temps. I bé, li podeu fer una ullada, suposo, després, però aquesta és la idea una mica. I bé, moltes gràcies i ens veiem per aquí. Gràcies. Moltes gràcies, Irene, per aquesta intervenció. Doncs anirem amb el primer bloc. Demano als ponents del primer bloc si podeu venir aquí amb mi. Benvinguts. Voleu posar-vos en ordre? Bueno, és igual. Sí,
Perfecte. Vale, doncs molt bé. Després de tenir el marco legal, volem parlar d'eines i volem parlar de casos reals per donar una idea molt més aterrada del que estem fent els ecodissenyadors. Doncs avui parlarem de casos que estan aplicats en empreses. Però abans d'això m'agradaria donar una mica un marc teòric de les estratègies. Doncs ara, si em permeteu, em passaré al castellà per donar dades molt més técnicas. Gracias. Bueno, lo primero de todo, ¿por qué estamos hoy aquí? ¿Y cuál es la importancia de hablar del ecodiseño? Al final, cuando estamos hablando del ecodiseño, estamos hablando del impacto en sostenibilidad y tenemos que recordar que esto tiene 3 pilares fundamentales. Hablamos de la economía, hablamos de la parte social y hablamos de la parte medioambiental. No tenemos que olvidarnos de estos 3 pilares. Lo que es importante también es que mantengamos siempre una visión sistémica. Esto es lo que nos va a dar las herramientas para poder entender dónde están los puntos claves de intervención, pero también dónde está ese impacto que generamos. Ese impacto que generamos, como hemos dicho anteriormente y se ha mencionado desde el principio, es lo que nos va a dar valor a los productos, valor a las empresas y valor en la sociedad. Al final, cuando hablamos de diseño, siempre estamos hablando de cubrir necesidades en el mercado, pero si aplicamos la parte del ecodiseño, entonces entenderemos que estamos hablando de esa parte más de sostenibilidad. Es por eso que siempre tenemos que tener presente la cadena de valor. El sistema es pensar en esta cadena de valor, pensar qué ocurre desde el principio hasta el final, desde el momento en el que somos conscientes que tenemos que utilizar unas materias primas hasta el momento en el que sabemos que ese producto va a llegar a su fin de vida. Cuando hablamos de ecodiseño también no hablamos únicamente de producto, hablamos también de servicio. Y hoy precisamente se mencionarán también algunos casos en los que esa visión sistémica hablamos de Product Service System. Esto significa que el producto es parte de un servicio y es parte de un sistema completo. El tener este mapeo nos ayuda a detectar dónde puede haber oportunidades de mejora, pero también dónde están los puntos críticos. Porque al final sabemos que los recursos son finitos y lo siento, pero no nos vamos a ir a Marte a buscar más recursos. Lo que necesitamos es quedarnos aquí y lo que necesitamos es entender que de manera colaborativa y pensando con todos los agentes de la cadena de valor tenemos las soluciones en nuestras manos. ¿Cuáles son las necesidades? Pues al final sabemos que estas legislaciones están alineadas con la situación actual. Y la situación actual lo que nos dice, y lo estaréis viendo no únicamente a nivel medioambiental, sino a nivel económico, y si no, no sé si hay aquí alguien de departamentos de compras, pero si no, preguntadles mañana cuando lleguéis y veréis que todos los precios de la materia prima están incrementando de manera desmesurada por escasez. No únicamente por escasez a nivel de los recursos, sino también por un tema de oferta-demanda. Si conseguimos transformar esto y tener mayor control de la materia prima a través de estrategias como pueda ser la servitización, tendremos mucho mayor control interno dentro de nuestras empresas y por tanto estaremos también añadiendo un valor. Tenemos también otra de las patas fundamentales que es la exigencia por parte de los consumidores. Cada vez son más conscientes y no únicamente los consumidores finales, sino también cuando estamos trabajando B2B. Cada vez nos están exigiendo más. Esto viene dado de la parte de los reglamentos también. No únicamente está el reglamento de ecodiseño, como sabéis tenemos un tsunami de normativas que al final lo que nos están indicando es todas caminar hacia la misma meta. Es tener mayor trazabilidad. Después tendremos un bloque súper interesante precisamente para hablar más en profundidad de esto, pero también es dar transparencia a todos esos agentes de la cadena de valor, no únicamente al consumidor final. Y al final todo esto lo que nos lleva es a esa necesidad de diferenciarnos en el mercado. ¿Cómo vamos a intentar conseguir todo ello a través del ecodiseño? Pues hemos hablado de mayor control sobre la materia prima, hemos hablado de transparencia, pero también necesitamos hablar de la propuesta de valor. No nos sirve de nada si hablamos de ecodiseño, pero no revisamos las estrategias de sostenibilidad de nuestras empresas. Esto es fundamental. Al final el ecodiseño es la herramienta que hace que la idea se pase a la acción, porque las ideas pierden valor cuando no llegan a ejecutarse. Por eso es importante que las filtremos bien, que pensemos en cuáles son viables y las llevemos a la acción. Por tanto, si pensamos también en todos aquellos
loops que les llamamos, ¿no? Cuando miramos a la famosa mariposa de la Ellen MacArthur Foundation o cuando miramos a todas esas estrategias que estamos viendo en el mercado, esos ciclos tecnológicos, ¿qué es lo que vemos? Seguramente, cada vez más cuando estéis entre amigas, amigos, familias, y si alguien menciona que trabaja con sostenibilidad, habréis escuchado la frase de, no, si yo reciclo. Y entonces pues te llevas las manos a la cabeza y bueno, empiezas a intentar hacer entender a qué te dedicas. Bueno, pues las palabras clave que podéis mencionar cuando decís a qué nos dedicamos, ¿no? Pensando en la remanufactura, pensar también en un consumo colaborativo, pensar en la servitización, en el mantenimiento, en la prevención. Al final, hoy veremos ejemplos que nos hablan también de la modularidad, que nos hablan de todas aquellas estrategias que pueden ir aplicadas a cómo pensamos el producto y no únicamente qué materiales estamos utilizando, sino cuál es la utilidad de ese producto final y cuál va a ser su uso. Al final, el uso de un producto no tiene que ver únicamente cuando está en las manos del consumidor o de la consumidora para llegar a una finalidad, a cubrir una función, sino que tiene que ver con toda la vida útil. Esto tiene que ver también con qué ocurre cuando se me rompe una pieza. Tengo derecho a repararlo. ¿Qué ocurre cuando hay una obsolescencia? ¿Qué pasa con toda la tecnología que cada vez está más metida en todos y cada uno de los componentes? Ahora para encender una nevera casi que la tienes que conectar con Wi-Fi. Todo esto es lo que tenemos que pensar y realmente hacer la reflexión de dónde cae la innovación para que los productos lleguen a alargar su vida útil lo máximo posible, para de esta manera reducir cuánta materia prima estamos extrayendo. Al final, con todo ello, también si tenemos ciertos servicios que van vinculados a los productos, llegaremos a entender que estamos fidelizando a los clientes y esto aporta valor en el mercado y llegará a tener esa diferenciación respecto a vuestra competencia. ¿Cómo llegamos a esta solución? Hablando de cosas más concretas. ¿Cómo podemos mejorar el producto? Pues optimizando la fase de uso, hemos hablado de ello. Al final tenemos que pensar en la modernización, tenemos que pensar en la adaptación, tenemos que pensar en el diseño preventivo. Es decir, cuando hablamos de hacer un upgrade, no hablamos únicamente de que se llegue a la obsolescencia. También puede ser un mueble que va a estar viviendo en diferentes pisos y casas y que este mueble tendrá que adaptarse a los espacios, por ejemplo. O un producto textil que queda obsoleto por un tema de moda. ¿Cómo podemos recuperar esa materia prima? ¿Cómo podemos hacerlo que se adapte a las diferentes modas? Dependiendo de cada sector, estaremos hablando de unas estrategias o de otras. Por eso hoy también traemos diferentes sectores para daros un poquito de luz. Con todo ello, conseguiremos servicios orientados al producto, pero también podemos llegar a conseguir servicios orientados al resultado. ¿Cuál es la diferencia de esto? Si ponemos como ejemplo una lavadora, si compráis, adquirís una lavadora, estaréis teniendo algo en propiedad. ¿Qué servicios pueden ir asociados? Pues ese servicio de mantenimiento, ese servicio de reparación. Esto permitirá alargar la vida útil del producto, pero el producto seguirá siendo vuestro con un total de pocas horas de uso a la semana. Sin embargo, si pensamos en servicios orientados al uso, estaríamos hablando de un uso compartido, en el que tú lo que haces es pagar por tener acceso a tener tu ropa limpia a través de una lavadora. Sin embargo, cuando estamos hablando ya del nivel ecosistema, es cuando ni tan siquiera los consumidores sabemos qué es lo que ocurre con la tecnología. Lo único que sabemos es que entregamos nuestra ropa sucia y la recibimos otra vez limpia. ¿Qué oportunidades puede haber aquí? Pues está claro que aquí la innovación y la tecnología pueden ser claves, porque lo que busca la empresa será la eficiencia en el higienizado, en el consumo energético, en el consumo de agua. Y esta tecnología, en vez de venderla, puede seguir siendo tuya y, por tanto, únicamente ofrecer un resultado. Es esta tendencia la que están siguiendo muchas de las empresas y es aquí donde tenemos que hacer una reflexión de cómo han de ser nuestros productos, porque el producto no será el mismo, igual que no es el mismo la bici que podéis tener en propiedad o la bici del bicing que está expuesta en la calle. Es la misma reflexión. Tenemos que pensar en cómo hacer los productos modulares que duren más y que, por tanto, nos permitan hacer esa optimización de la vida útil. Aquí tenéis algunos ejemplos. Siguiendo con la movilidad, por ejemplo, pues tenemos Sofits, que no sé si lo habréis visto por
las calles, pero al final es un servicio de alquiler de bicicletas. No es un servicio orientado al uso como pueda ser el bicing, en el que tú simplemente lo usas de A a B, sino que la bici te acompaña contigo, pero tienes la capacidad de poder repararla, reemplazarla según todo aquello que te ocurra. Como podréis imaginar, el diseño de esta bicicleta es diferente, porque lo que busca es que el servicio que ofrecen, en el que viene una persona técnica a arreglarla, tiene que ser algo muy ágil. Es un tema de operativa, es un tema de pensar dentro de nuestra empresa cómo funcionamos. De nuevo, pensamiento de ciclo de vida. Os presento también Framework, que es, bueno, supongo que conocéis el ejemplo de Fairphone, que comenzó para hacer un diseño de móvil modular con el objetivo de empoderar al usuario para poder hacer diferentes modificaciones. Es el mismo caso, pero derivado a un ordenador. Sabemos que la tecnología hoy en día nos aporta muchas cosas, pero también llega a sus limitaciones cuando de repente tenemos unas actualizaciones en el que parece que se nos vaya a explotar el ordenador, pues todo esto nos permite que realmente lo podamos hacer reparaciones, pero que podamos también hacer los updates necesarios para que no se quede obsoleto. En el tercer caso tenemos unos auriculares que lo que son es un diseño totalmente modular en el que permites adaptar a las necesidades. No es lo mismo que tú seas un técnico de sonido a que estés trabajando en una oficina. No es lo mismo que quieras cancelación de sonido a un sonido súper fino para música, por ejemplo. Pero también saben que en el estudio que hicieron que algunos componentes tenían un mayor riesgo de rotura por el desgaste de uso. Pues bien, lo que ofrecen es los diferentes componentes para que puedas irlos intercambiando y de esta manera otros de los componentes que perduran más en el tiempo y que no tienen ese desgaste se puedan alargar durante toda su vida útil. ¿Cómo llevamos esto al ecodiseño? Aquí tenemos dos ejemplos. No sé si os ha salido la nueva campaña de Camper, en la que dice una nueva vida para mí, puntos Camper para ti. ¿Esto qué significa? Esto significa que lo que han hecho ha sido tener un diseño modular. ¿Qué significa un diseño modular? Pues que cada uno de los componentes se pueden separar sin perjudicar en el proceso de separación al otro componente al que estaban adheridos. Esto implica que no estaremos hablando de adhesivos, por ejemplo, dado que si tú tienes algo puesto con adhesivo o si hablásemos de otros productos, soldadura, etcétera, es muy destructivo. Lo que han hecho ha sido generar un proceso de diseño y de fabricación que les permite intercambiar cada uno de los componentes y remanufacturar y también reacondicionar. Es decir, un producto viejo pasa a ser un producto en buen estado y que puede estar a la venta de nuevo y, por tanto, alargar su vida útil. Lo mismo ocurre con estas mochilas, que lo que permiten es que, bueno, han ofrecido una garantía de por vida. Esto significa que tienen que ser conscientes de que este diseño y los próximos que hagan tendrán que ser compatibles. Esto es un compromiso de cara de la empresa. Es ofrecer la capacidad de poder tener todas las piezas necesarias para que funcione perfectamente la mochila a lo largo de toda su vida. ¿Qué es lo que conseguimos con todo esto? Pues al final lo que conseguimos es aplicar la metodología del ecodiseño. Esto viene a ser el doble diamante, que se le llama, en el que hay un proceso creativo, pero también hay un proceso en el que analizamos. Y analizamos la viabilidad tanto económica como también la viabilidad medioambiental, es decir, qué impacto estamos generando. Con esto somos capaces de comprender perfectamente nuestro contexto interno y externo, detectar dónde están esas oportunidades de mejora, teniendo siempre en cuenta cuáles son las necesidades a cubrir. Esto no se nos tiene que olvidar nunca. Una vez co-creamos, una vez ideamos y tenemos claras las soluciones, entonces, como decía antes, es importante la implementación, no tener miedo al error. Seguro que habéis escuchado hablar de metodologías Agile, en las que al final lo importante es testear. Bueno, pues desde el ecodiseño lo que buscamos es realizar esto también. Y por eso la parte de incluir servicios es muy importante, porque todas sabemos que cambios en procesos de manufactura, en procesos de fabricación, son mucho más complejos de hacer porque requieren de inversiones muy grandes. Y por tanto, si hacemos cambios, tenemos que evaluar muy bien qué cambios hacemos. Sin embargo, cuando estamos diseñando servicios asociados a estos productos, tenemos mucha mayor capacidad de probar, de testear.
Y esto es importante que lo tengamos en cuenta porque al final es eso lo que nos va a dar un valor añadido y es eso lo que va a hacer también que fidelicemos. Por tanto, cuando hablamos de ecodiseño, no nos imaginemos únicamente materiales, no nos imaginemos únicamente reciclar, sino que nos imaginaremos Product Service System. Tendremos esa visión sistémica para pensar en cómo podemos alargar esa vida útil y al final generar un impacto positivo en esas tres vertientes: la parte económica, la social y la medioambiental. Gracias. Vale, doncs comencem ara amb les diferents ponències. Començarem amb Xavier. Xavier Papiol és el CEO d'Alfombres Comelles, empresa familiar fundada a l'any 1992. Dissenya i comercialitza les seves pròpies col·leccions de catifes elaborades artesanalment al nord de la Índia, Pakistan i el Nepal. A l'any 2014 van crear Barcelona Rugs com empresa germana de Comelles i a través d'aquesta col·laboració amb Nat Creatives van desenvolupar una col·lecció de califes modulars anomenada Trencadís. Avui ens presenta el cas. Endavant. Molt bé. Bon dia, gràcies. Per passar les diapositives? Perdó, merci. Bon dia. Doncs sí, vinc de Comelles, ens dediquem a això al món de les catifes. Tradicionalment el que fem és catifes fetes a mà, de forma artesanal i a mida. O sigui, tot es fabrica sota ja una comanda feta. És a dir, no generem estocs, senzillament produïm quan hi ha una demanda d'una catifa. Però ens trobem en casos en el que pel tipus de projecte el producte artesanal per requisits tècnics del projecte doncs no encaixa i ens tirem de productes industrials. El problema que tenim als productes industrials és que el sistema de producció, la moqueta, doncs aquesta moqueta la convertim en catifa o la utilitzem per fer una instal·lació. Això que veieu aquí és una moqueta. En aquest cas són llosetes, són peces petites que s'ensamblen per poder fer-ho créixer, però habitualment la moqueta es treballa amb 4 metres d'ample, perquè és la mida dels telers. Això vol dir que en la majoria dels casos, o pràcticament sempre, genera un excedent, genera un sobrant, perquè aquesta peça de 4 metres la tallem i genera un sobrant. Aquest sobrant el anàvem acumulant. I llavors, parlant amb l'Àlex Jiménez de Nat Creatives, vam dir, ostres, a veure si trobem alguna fórmula per poder donar una vida en aquest excedent, que és material que està bé, però que per les mides i les dimensions que té no ens permet vendre-ho com a catifa, per tant necessitem de buscar una solució alternativa per donar sortida a aquest producte i que no caigui en el contenidor. Aleshores, si ho faig bé, doncs a través d'una marca que vam crear el 2014, que és Barcelona Rugs, coincidint una miqueta amb l'inici de l'activitat fora de l'àmbit nacional, doncs vam generar aquest disseny amb Nat Creatives, que són en base a 2 peces que connecten per diversos llocs, doncs ens permet generar un disseny modular. És a dir, podem fer créixer aquesta catifa tant com ens vingui de gust. Hi ha 2 peces, una peça més petitona, que és aquesta blava que veieu, i l'altra, i ens connecten per diferents punts i ens permet fer créixer. Això, per tant, és una catifa que ve això d'un material que està bé i ens permet créixer la catifa com vulguem. El projecte, no? Al final treballem amb diferents materials, diferents textures i ens permet crear catifes. L'avantatge que sigui modular, per una banda, que si alguna de les peces s'embruta, es fa malbé o alguna cosa, la podem substituir. Després, per altra banda, pensat en el món residencial, avui compres una catifa que la necessites per la zona del menjador i el dia de demà canvies de pis o de casa i aquella catifa és massa gran, pots treure peces i fer-la més petita. O te'n vas a un altre espai que, al contrari, necessites més peces, la pots ampliar. O vull comprar una peça d'un color especial perquè em combini amb el que sigui. També et permet, hi ha aquesta modularitat que et permet, per una banda, allargar la vida útil del producte,
ja sigui per això, perquè substitueixes les peces que estan fetes malbé, o bé perquè també pots rentar-ho, tot això es pot rentar. Vull dir, és tot... La idea és que el manteniment sigui fàcil d'aquest producte. O sigui, això enllaçant amb el que és Comelles en si, que tot el que fabriquem és tot fet a mà i sempre pensem en material que sigui resistent, que sigui reparable, que puguem donar un bon manteniment. Vull dir, enllaça una miqueta el que és la cultura d'empresa. Aquí perquè veieu, doncs això són tot de sobrants de materials que anem acumulant i doncs que ara li estem donant aquesta sortida. Els tallem amb les dues formes aquestes i podem connectar-ho. Aquí veieu diferents exemples del que són les peces, la modalitat aquesta que dèiem. O sigui, es pot jugar i combinar amb infinitat de peces. També vam buscar un tamany de peces que ens permetés un transport eficient. És a dir, les dues peces ens hi cauen amb un palet de mida europea. El problema que teníem les catifes tradicionalment és que s'envien habitualment enrotllades. Amb el que és el transport és relativament complex, o les empreses de transport estan habituades a treballar en paler, és el més fàcil, els camions estan dissenyats perquè càpiguen tants palers de tanta mida, aleshores necessitàvem una forma que ens permetés el transport en pla, és a dir, el que és el packaging ja l'hem pensat perquè el transport sigui en pla, per tant és apilable i ens facilita molt el poder-ho transportar amunt i avall. I després, per ajudar una miqueta al consumidor o a l'interiorista o l'arquitecte que vulgui treballar amb el producte, hem dissenyat un configurador online que et permet si pots contextualitzar, diguéssim, l'espai on anirà aquesta catifa, doncs pots dibuixar uns sofàs o pots dibuixar unes taules i aleshores veure una mica les dimensions que has d'ocupar i a partir del configurador vas situant les peces. Aquestes peces es pots anar pintant amb els diferents materials que tenim disponibles, perquè clar, això al final penseu que és un producte que es fa a la carta però sobre els sobrants que existeixen. Per tant, nosaltres aquí constantment hem d'anar alimentant aquest estoc perquè l'usuari pugui veure, mira, hi ha això amb aquest bucle, amb aquest color, amb llana o amb polipropilè, hi ha diferents materials. Hi ha materials que ens permeten un ús per interior, hi ha altres materials que ens permeten també jugar i plantejar una catifa de cara exterior, perquè al final la varietat de materials és important. I res. Gràcies. Molt xulo, Molt guai. Gràcies, Xavier. Doncs donarem pas al següent cas. Ara hem parlat de manteniment, hem parlat de modularitat, d'adaptabilitat i també d'aquesta part, com dèiem, de tenir present tota la cadena de valor, pensant en el transport, inclús també en aquesta part de digitalització, de com podem facilitar la vida a l'usuari. Doncs ara venim amb un altre cas. En aquesta ocasió és Carlos Jiménez, responsable d'innovació circular a Lucid, agència de disseny que combina la investigació i estratègia amb el disseny industrial i disseny digital per generar experiències d'impacte positiu. Carlos ha desenvolupat tota la seva carrera professional des de la innovació per trobar nous models de negoci circulars en l'aplicació d'aquestes estratègies d'ecodisseny. Doncs ens va presentar una de les metodologies que utilitza l'equip de disseny i enginyeria de Lucid a través del projecte Divox 5 de l'empresa PVH. Gràcies, Carlos. Super. Jo em posaré de peu, si em permeteu, que així em puc expressar millor. Sí, aquí estic bé. Merci, Sofía. Gran compañera de aventura, Sofía, de muchos años de hacer proyectos de circualidad juntos. I abans de res, també donar les gràcies a la Generalitat de Catalunya per establir aquest punt d'intercanvi de coneixement envers l'ecodisseny, que crec que és tan necessari avui en dia. Llavors, comencem. Com ha dit la Sofia, avui us presentaré unes metodologies que utilitzem al Departament de Disseny Industrial i ho faré a través d'un cas d'èxit, podríem dir, que és la Divox 5 del PVH. Però abans de res, comentar-vos una mica què és Lucid. Lucid és una agència de disseny estratègic
que a través de l'empatia, la creativitat i la circularitat doncs, dissenyem solucions úniques i sostenibles. Vale? Això ho fem a través dels nostres departaments, que una mica ja ha tocat la Sofia, que són el Departament de Serveis d'Innovació, podríem dir, on fonamentem la investigació a través de tot allò que fem a través de la investigació usuari i on dissenyem estratègies per aplicar després a nous productes, serveis o models de negoci. Vale? I això ho tangibilitzem amb dues branques. La branca que era el core business de Lucid, com va començar, que és el disseny industrial, que aquí tenim des de dissenyadors més conceptuals de producte fins a enginyers de desenvolupament, i la branca de disseny digital que fa aquesta integració amb tot plegat per poder oferir un servei 360 a les empreses. Vale? Vinga, comencem amb el cas de la Devox 5. És un redisseny per aplicar criteris de circularitat al servei dels parcs fotovoltaics, i direu, de l'empresa Prevea, que és el grup Gran Solar. Vale? I direu que és un... Aquí falta una imatge, pot ser? Bueno, ja sortirà més endavant, si no. La metodologia que hem fet servir, però abans us explicaré què és el servei dels parcs fotovoltaics. Doncs el servei dels parcs fotovoltaics és un dispositiu que s'encarrega d'emetre dades i rebre dades i a través d'un algoritme redirecciona les plaques solars per intentar obtenir la major incidència d'energia fotovoltaica possible. La metodologia que vam fer servir per a aquest projecte va ser el Hotspot Mapping i el Disassembly Map, que té molt a veure amb el Reparability Index, del qual ja s'ha parlat en aquesta sessió. Mira, aquí el tenim. Aquest és el dispositiu original, que és la Devox 4, que és aquest servei que us deia, que estava a les plaques fotovoltaiques i que s'encarrega d'això. Què és el Hotspot Mapping? Doncs és una metodologia en la que nosaltres agafem qualsevol dispositiu i comencem a veure com és el desmuntatge del mateix, com és la interlocució de components i subcomponents i quan fàcil o difícil és aquest procés de desmuntatge. Doncs aquí vam trobar, per exemple, hi ha molts dispositius amb els que hem treballat que el propi procés de desmuntatge ja ens carreguem peces per haver-les de desmuntar, cosa que fa que sigui difícilment després reparable, remanufacturable i a final del cicle de vida que pugui ser també reciclable. Per tant, és una metodologia que ens permet això, poder facilitar la reparabilitat, la remanufactura i el reciclatge. Com? Doncs a través de fer el desmuntatge d'una manera molt més eficient, ràpid, àgil. I aquí tenim una mica la taula de Hotspot Mapping amb la que treballem, on bàsicament tenim un llistat de components i subcomponents i on analitzem com és el desmuntatge en si mateix, a través d'aquestes 5 categories que veieu. La primera seria a nivell de temps, quant temps tardem en desmuntar cadascuna de les peces, com és aquest procés de desmuntatge. La segona, l'activitat. És fàcil de desmuntar? Ho puc fer amb les mans o ho haig de fer amb una eina molt específica que no està a l'abast de tothom? Necessito molta força, molta precisió, etc. Tots són uns criteris que té força profunditat per intentar generar-nos una imatge global. Després, Priority Part, que també ha comentat abans la Sofia. Hòsties, hi ha peces que necessiten ser més reparades que d'altres, o hi ha peces que si no funcionen ja el dispositiu sencer deixa de funcionar. Això ens permet establir quines són les peces prioritàries per tenir-les en compte i després l'impacte ambiental i econòmic, que aquí a nivell molt simplificat agafem una mica la massa del material i el tipus de material o complexitat del material amb el que està i ens permet establir aquests hotspot indicators, podríem dir, que són aquestes banderes grogues o vermelles per veure on hem d'incidir des del disseny. I aquí veiem els resultats de la Devox 4 i aquí part de lo bo de tenir aquesta metodologia és poder fer-la colze a colze amb el dissenyador i amb l'enginyer perquè això formi part del brief inicial de producte. Ella té aquí uns reptes als quals ha de millorar. I això forma part no només hem de millorar la part estètica i la part funcional, sinó també hem de millorar tota aquesta part. I després l'altra part de la metodologia és el Disassembly Map, que és aquesta visualització de com és el desmuntatge de l'arquitectura del producte, un cop ho vaig obrint, què em vaig trobant i com són els processos per arribar a aquelles peces crítiques. I aquí el que trobem és on estan situades dins de l'arquitectura del producte les peces que són més crítiques a nivell del que hem dit abans. Si la peça és prioritària, si té molt impacte ambiental i econòmic, d'acord? I amb això el que veiem és quants steps, quantes passes necessitem per arribar a elles. I aquí veiem que des del pas, necessitàvem de 4 a 7 passos per arribar a les peces que teníem que eren prioritàries.
I aquí veieu el nou disseny de la DevOps 5, on antany, fa 15-20 anys, el dissenyador industrial s'hagués quedat he complert amb la part estètica i he complert amb la part funcional. Nosaltres intentem ja integrar la part d'ecodisseny a la metodologia per no només quedar-nos en aquesta part i anar més enllà i afavorir estratègies de circularitat que ens ha comentat la Sofia. Aquí veiem l'arquitectura de producte de la DevOps 5, falta alguna línia por ahí, però bàsicament el que vam aconseguir és tenir totes les peces prioritàries a 1 o 2 passos, de tal manera que fem molt més ràpid i eficient poder-les reparar, poder-les remanufacturar i temps és igual a calés. I és igual a que una estratègia de circularitat pugui ser adquirida per una empresa o no. Aquest és un producte força simplificat, però hi ha altres productes que us podeu imaginar que el mapa d'arquitectura del producte aquí no en veuríem pràcticament res de totes les peces que té dins. Aquest és el vídeo de la DevOps 5, no sé si ets de passar. Sí. Aquí veiem una mica com és l'estètica general del producte i també l'estètica interior i com hem dividit aquesta part de la dreta més a nivell de la bateria i la part esquerra de la PCB. I aquesta simplicitat que veieu no és òptima, ha de seguir un procés que és aquesta metodologia per arribar fins aquí. I aquí veiem una mica els resultats. Vam tenir coses que no vam poder fer-les del tot el que ens agradaria millor. Per exemple, la junta d'estanquitat. Les proves que havia de superar aquest producte no ens permetia fer una junta que pogués ser fàcilment desmuntable a dia d'avui. Vam fer diferents proves, però els requisits que ens deia el client no complien. Encara així vam millorar certes coses i sabem que és una millora incremental, però que pot permetre tenir noves estratègies de circularitat al voltant d'aquest producte. Aquí, l'anàlisi de cicle de vida, nosaltres com a dissenyadors industrials no fem declaracions ambientals de producte, però el que sí que fem és d'una manera molt simplificada, amb unes eines online que si voleu després us puc donar alguna o la comentem, ens permet veure si les design directions que estem proposant són més redueixen la petjada de carboni a nivell intuïtiu, el que estem veient. No sabem si és un 7 o un 14, però sabem que anem en bona direcció, que és el que necessitem. I després el que va fer PBH va ser contractar una consultora per fer la declaració ambiental del producte i ens va poder dir que havien baixat un 18% la petjada de carboni de la DevOps 5 en comparació a la DevOps 4. I això, unes 600.000 unitats per any, té un impacte bastant significatiu. Per acabar, us voldria comentar que la circularitat té premi, que no només vam afavorir a minimitzar tot el temps d'extracció d'aquelles peces prioritàries, sinó que també vam minimitzar el cost unitari del dispositiu. Que a vegades diem, ostres, la sostenibilitat està renyida amb els calés que es costen, amb un augment econòmic de la peça. En aquest cas no va ser així perquè treballem en aquesta clau i en aquesta metodologia. I després, els premis que hem guanyat amb aquest projecte, que òbviament també ha sigut guardonat per la metodologia que he fet servir, són dos dels premis de disseny europeu, com el Red Dot i el Leaf Design Award, que són dos referents a nivell europeu, i des de fa uns mesos el Delta de Plata dels Adifat. I ara sí, per últim, 3 aprenentatges per tots els que estigueu aquí dissenyant dispositius o qualsevol producte. Nosaltres, fent servir aquesta metodologia força sovint, ens hem trobat amb 3 coses que garantitzen que fan que millorem el nostre disseny. Una és, a nivell de la peça prioritària, posa-la a l'arquitectura del producte el més a dalt possible. Per què? Perquè serà molt més fàcil, ja ho veus amb el propi exemple. Després el clamping, que és anem a intentar paquetitzar diferents peces que les puguem extreure totes alhora i anem directes a la peça prioritària. I en tercer lloc, el triming, que seria amb un sol procés de desmuntatge podem desmuntar moltes peces alhora, per la qual cosa no ets de fer servir moltes eines, has de fer molts processos de desmuntatge que em porten a tenir molt més temps per arribar a aquella peça que m'interessa. I res més. Qualsevol cosa. Gràcies. Gràcies, Carlos, per la presentació. Crec que és superimportant veure també aquests processos d'aprenentatge, on tenim també alguns moments que hi ha punts crítics on no
tot és tan fàcil i quan estem treballant amb productes tecnològics és més fàcil trobar-nos amb aquestes barreres, però també és ahí on hem de trobar l'equilibri per tenir aquestes dades de quin és l'impacte, no només a nivell de pallada de carboni, sinó també amb tots els altres indicadors de circularitat que hem vist i que ens has ensenyat. Moltes gràcies. Passem al següent cas. En aquesta ocasió serà Ignasi Llaurador, CEO de DR Design, un estudi d'interiorisme especialitzat en retail, sector de restauració, espais de treballs i educatius i també d'arquitectura efímera. Ens ha integrat en el seu ADN tota la part d'ecodisseny i busca treballar amb proveïdors que comparteixen aquesta mateixa visió. Doncs, de nou, la importància de la cadena de valor i tenir-la molt present. Endavant. Gràcies. Jo també ho faré de peu perquè ho trobaré més còmode. Bueno, gràcies, Sofia. Agrair a Inèdit per la invitació i a la Generalitat per fer aquest event que crec que és molt important. Nosaltres portem 20 anys desenvolupant projectes conjuntament amb empreses i us explicaré els últims 7 anys, que és quan vam iniciar el procés, el canvi cap a l'ecodisseny i que va ser el moment que vam creure adequat per fer aquest canvi. Agrair també a tot l'equip que va estar apoyant durant aquest procés, l'Aia, l'Anna, el Pol i després tot el que són els industrials que han estat al nostre costat. M'agradaria dir que al principi vam iniciar el 2017 aquest projecte. El primer projecte era desenvolupar, se'ns va encarregar una empresa francesa, desenvolupar un projecte d'una línia de mobles ecodissenyats d'alta gamma. Aleshores, clar, jo personalment era una cosa que ja ens interessava, que havia fet algun estudi, però no trobava el moment per llançar-m'hi, no trobava el moment, no veia el mercat preparat per això. Aleshores, posteriorment, aquesta empresa se'ns encarrega un projecte d'interiorisme d'unes oficines a la Place Vendôme de París. Ens va fer molt respecte perquè era un projecte molt innovador en aquell moment i vam apostar per fer aquest canvi. Clar, ens vam adonar que no podia ser un projecte com havíem fet fins ara. Havíem de fer un canvi radical amb tot el procés de disseny i amb tot el que és tenint en compte molts condicionants que en aquell moment nosaltres no estàvem preparats. Però l'encàrrec era fer el projecte d'interiorisme normal i corrent i aquí vam dir no té sentit posar un mobiliari ecodissenyat i fer la resta com si sigués un projecte habitual. I llavors aquí va ser quan vam dir fem el canvi, comencem en aquest procés. Llavors vam iniciar la incorporació d'un equip, professionals especialitzats en ecodisseny. Vam canviar tot el que és els materials que teníem, la biblioteca de materials que teníem en el despatx. Vam apostar també a buscar proveïdors que tenien estocs ja descatalogats per donar-li un segon ús. També vam creure oportú buscar els industrials, aquelles empreses pioneres que estaven invertint en ecodisseny i, de fet, ara només quan ens ve algun proveïdor amb nous catàlegs de mobiliari o de materials nous, ja li diem que ens ensenyi altres coses que no siguin amb la certificació i és una manera de fer un filtre i ser molt més rigorosos a l'hora d'iniciar aquest procés. Una de les coses que vam iniciar també va fer una mica buscar les dades en aquell moment que estava passant, el que estava passant a nivell europeu. I llavors, aquí teniu algunes dades que segurament es podrien actualitzar, algunes d'elles,
Però el 30% dels residus de la Unió Europea, per exemple, provenen de la construcció. Clar, això ens va obrir els ulls. I després també el 56% de les emissions de CO2 de la construcció està relacionat amb la selecció de materials. Després, menys del 10% del mobiliari que s'ha llançat no es recicla, només el 10%. I només el 1% dels materials de construcció es consideren reutilitzables. Totes aquestes dades ja ens va obrir els ulls que com a dissenyadors teníem una gran responsabilitat. I a veure que no em deixi res del que vull dir. Ui, perdó. Durant el procés de les primeres etapes del disseny, sí que és quan o sigui, les primeres etapes del desenvolupament és quan realment impacta el 80%, és quan influeix el 80% de l'impacte mediambiental. I per això és tan important la inversió en el disseny. O sigui, l'impacte en el disseny és el que farà que hi hagi aquest canvi. D'alguna manera, el que us deia, nosaltres vam començar a fer tot aquest canvi amb el canvi de materials, incorporant nous industrials. La incorporació dels industrials també creiem que és una manera també de divulgar aquestes noves metodologies de treball, que ells també ho incorporin dintre de la seva mateixa empresa i és una mica la manera de treballar conjuntament en un projecte que tots els involucrats estiguin plenament conscienciats. D'altra banda, amb els clients, el que els diem és que al final, quan inverteixen en ecodisseny, és una forma que al final sortiran beneficiats de cara a la competència i, a més, és una manera també que els seus usuaris d'espais i els seus clients també sortiran beneficiats amb tota la cadena de valor que ells aposten. Aquí una mica també com ha canviat nosaltres a la forma de treballar. Clar, el fet de quan iniciem un projecte i analitzem l'espai, veiem quins són els materials que es podrien reutilitzar, quina transformació li podem donar. Això se li diu l'upcycling. Nosaltres li hem posat un nom, desviació de materials. Clar, això ens va fer veure que havíem de canviar totalment el procés de disseny. Ens va fer veure que havíem d'iniciar un projecte on estàvem ja condicionats a l'hora de crear aquell espai i sobretot mantenir el que és la visió de la imatge que havíem de donar per a aquella empresa. O sigui, era una metodologia diferent de com estàvem habitualment acostumats. I després, una mica, clar, després els objectius, o sigui, els challenges que teníem en quant a disseny era quins usos li podíem donar a aquell material i després també comprovar el cicle de vida d'aquells materials. Pensar en el futur desmuntatge també és primordial, o sigui, no només és crear un espai i netejar-se les mans, sinó és pensar, el dia de demà, tot aquest material, com es podrà desmuntar i com es podrà reutilitzar. Clar, són aspectes que nosaltres creiem que ha de ser la nova norma. Invitem a tots els despatxos que segueixin treballant
si s'han introduït ja al sector de l'economia circular, que segueixin amb aquesta línia justament perquè creiem que ha de ser el canvi, ha de ser la nova manera de treballar. I després hi ha els enginyers, en el cas que ens demanen una certificació, que ens acompanyen a poder donar totes aquestes dades per tindre la certificació. Aquí hi ha alguns dels projectes que hem realitzat, per exemple, a la universitat i els resultats que hem obtingut. A la Universitat de la Entertainment Science Campus, que és una universitat que està a Madrid, hem substituït un material per un plàstic, 4.000 quilograms de plàstic reciclat. Després vam fer unes botigues, la imatge d'unes botigues a Dubai, on vam mirar d'utilitzar materials prioritzant el seu contingut de reciclat i minimitzant l'impacte mediambiental. Després vam fer les oficines de París, que en aquest cas va ser el primer projecte. Vam utilitzar només un 70% de material reciclat i reutilitzat. I per últim, aquest exemple és un restaurant on vam reutilitzar gran part dels materials i també ens vam estalviar un 40% del que és l'import, el pressupost. Sí que és veritat que quan nosaltres ens presentem a un client, el que li diem és que no només es beneficiarà clarament, sinó que, a més, a nivell de pressupost podem buscar la millor manera escollint una de les opcions sostenibles i al final ajustant-se en el pressupost, que al final és el que a ell li fa més respecte. Ara us poso un vídeo una mica amb el resum d'aquest procés que vam treballar tot aquest equip i a veure què us sembla. A partir de 2017, Dear Design Studio está trabajando en el ámbito del ecodiseño. Tenemos experiencia en retail, restauración y oficinas, tanto a nivel nacional como internacional. Todos los proyectos de arquitectura provocan impactos sociales, económicos y medioambientales. Como diseñadores y arquitectos, cogemos la responsabilidad de integrar la ecoconcepción dentro de los proyectos. Para ello, hemos estado muy atentos a la selección de materiales, su procedencia y las características ecorresponsables. Nosotros estamos adaptando nuestra metodología de trabajo y ahora destinamos más y más energía en I+D. Le détournement, c'est bouleverser l'usage habituel d'un matériau pour finalement aboutir à un objet qui est complètement différent. Nous avons vraiment voulu nous entourer d'artisans passionnés qui ont eu la capacité de travailler à la fois les prototypes, tout comme la production finale. Nous voyons le design durable comme une approche globale qui unit la fabrication et la conception, mais aussi la research and development et le suivi du cycle de vie. Només vull afegir una reflexió, un pensament que tenim. Jo animo totes les petites i grans empreses, els lideratges d'aquestes empreses, a que s'animin a aquest canvi. Creiem que aquestes aportacions d'aquests líders individual farà que ens benefici a nivell global col·lectiu. I, gràcies. Moltes gràcies, Ignasi. Hem parlat d'innovació en materials, hem parlat de conscienciació i també hem parlat de com la inversió pot aplicar
o beneficiar els diferents agents de la cadena de valor. Passem i acabarem amb Jaume Simonet, director de R&D en Girbau, empresa familiar amb més de 100 anys d'història que compta amb un equip de més de 800 persones a escala internacional dedicada a dissenyar i oferir solucions de bugaderia completes, sostenibles i innovadores. En aquest cas em fa especial il·lusió per la col·laboració, doncs endavant. Moltes gràcies, Sofia. Poso aquí el faristol. Com ja ha dit la Sofia, Girbau és una empresa que fa solucions de bugaderia, estem a Vic, i aquí us explicaré una mica què som i un cas concret de com hem fet aterrar estratègies d'ecodisseny a una nova plataforma de productes que hem tret recentment. Us posem ara un vídeo on podeu veure... Aquí cap endavant. Este de aquí es Eudal, y si os fijáis bien apreciaréis que se esfuerza para que su trabajo tenga un impacto positivo. Lo mismo hace Adolf, Guillermo, Nati, Farah, Lina, Muhammad. Porque cuando tus clientes procesan 40.000 toneladas de ropa cada día, no puedes hacer las cosas de cualquier manera. Tienes que hacerlas exacto, con un impacto positivo. Es así, cuando nos comprometemos con el éxito de nuestros clientes, creamos un impacto positivo. Cuando nos preguntamos qué hacer con los residuos textiles y los convertimos en un material completamente nuevo, creamos un impacto positivo. Mirada fina y a su vehículo para visitas comerciales. Impacto positivo. Crear un impacto positivo es saber que tienes que trabajar bien aquí, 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 y estar presente aquí y aquí, y en todos estos aquís para crear un impacto positivo aquí. Esta es Karma. Nos está llamando porque sabe que nuestra forma de crear un impacto positivo en su negocio es estar a su lado antes, durante y después de la venta. Y esto que veis aquí es el programa iDrivers, que ayuda a nuestra gente a desarrollar sus proyectos y a crecer. Impacto positivo. Lo mismo que cuando tenemos en cuenta las condiciones y las necesidades de todas y cada una de las personas para proporcionarles equipos de trabajo seguros. O cuando nos implicamos con la Agenda 2030 y los ODS. Impacto positivo. Porque no basta con crear soluciones para el tratamiento textil en lavandería industrial, comercial, autoservicio u ofreciendo nuestros servicios al mundo. Se trata de crear todo eso provocando un impacto positivo en el mundo. Girbau, Beyond Laundry. Aquesta és la declaració d'intencions i ara una mica ho farem aterrar amb exemples concrets. Perquè us feu una idea, com deia la Sofia, tenim presència en 130 països. L'any passat vàrem fer una facturació de prop de 200 milions. Som 900 persones a tot el grup i ens gastem aproximadament un 4% de la facturació amb I+D, amb desenvolupament de producte. El parc instal·lat, com podeu veure, és enorme i tenim des de les petites màquines d'autoservei 9 quilos molt properes en el domèstic fins a grans solucions de bugaderia industrial. Però avui ens centrarem en un cas concret que és una, en diem la Genius, és una rentadora, però que obre la porta a tota una plataforma de productes on hem buscat ser referents, evidentment, amb eficiència, sostenibilitat, i després una sèrie de conceptes molt lligats a l'ecodisseny. Connectivitat, veurem com ens aporta avantatges en quant a ecodisseny, robustesa, fiabilitat, reparabilitat i tota la part d'ergonomia i experiència d'usuari. Allà on hi ha més marge per guanyar, evidentment, amb ecodisseny, és en fer les màquines eficients. Amb aquesta nova gamma de producte hem buscat que sigui capaç de centrifugar amb molt més velocitat i això es tradueix en que dins del cicle de rentar i eixugar la roba, com que la roba està més seca, gastem menys energia a l'assecat i estem al voltant d'un 15-16% per sota amb despesa energètica per processar la mateixa quantitat de roba. Això és un salt important. Aquest numeret tan simple d'aquí ha significat moltes hores d'assajos, moltes hores de disseny de la part mecànica per assolir aquestes velocitats. Però el guany és evident. Un altre aspecte vinculat amb l'eficiència és la reducció del consum d'aigua. El consum energètic d'una assecadora, d'una rentadora, és important,
però el consum d'aigua cada vegada ho està sent més i els nostres clients cada cop ens demanen reduir aquest consum. Una estratègia que hem aplicat és fer un tanc recuperador. Aquest tanc recuperador aprofita l'aigua d'un esclarit pel pes rentat del cicle següent. Sense necessitat de filtres, sense necessitat de grans complexitats tecnològiques, doncs ben bé un 30-35% d'aigua l'aconseguim recuperar. A molts països això és un argument bàsic per poder fins i tot licitar i aspirar a agafar comandes. Tot això integrat a la pròpia màquina. Altres estratègies que hem aplicat. Aquesta gamma Genius és una gamma connectada de manera nativa. Totes les màquines porten una cantonera amb una placa de comunicacions i fa que aquesta màquina sigui una màquina viva. És a dir, nosaltres podem remotament actualitzar el firmware de la màquina i donar-li prestacions addicionals, programes nous que es poden vendre com a paquets i fins i tot facilitar models de servitització. És a dir, nosaltres podem saber en quines condicions està treballant aquella màquina, quants cicles ha fet, si necessita una alarma recurrent que necessita una reparació. Aquesta connectivitat ens obre diversos aspectes lligats a l'ecodisseny. Allargar cicle de vida, models de servitització, a més de poder monitoritzar si el cicle que està fent aquell client és eficient o li hem de suggerir que modifiqui els programes per treure més profit d'aquella màquina. Les nostres màquines, Irbau, fa màquines comercials industrials, és a dir, perquè us feu una idea, un electrodomèstic té una durada d'uns 3.000-4.000 cicles de rentat, nosaltres anem a 10 vegades més. Són màquines més cares, però tots els materials que tenen pràcticament són d'ús industrial, és a dir, molt metall, totes les unions collades, facilita el desmuntatge, facilita la reciclabilitat i facilita fer nous cicles de vida en aquestes màquines degut a aquestes característiques de robustesa i reparabilitat. En quant als materials, també hem fet una evolució amb la plataforma Genius. Abans fèiem servir molt materials pre-coated, que són aquests materials on s'enganxa una làmina plàstica sobre un panell metàl·lic. Aquí ho hem eliminat, hem anat a pintura, amb pintures en base a aigua i materials fàcilment recuperables. També hem treballat molt la part d'embalatge. La part d'embalatge, fugint de plàstics, mirant de fer elements fàcils de recuperar. Aquí ha hagut també moltes hores de feina perquè, òbviament, les característiques de resistència de l'embalatge durant el transport, òbviament, s'han de mantenir. Hi ha hagut feina. Altres estratègies que hem aplicat és tota la part d'experiència d'usuari. I segurament és la part més visual i he de dir que no ens esperàvem que tingués tant protagonisme quan vàrem començar a fer aquest projecte, però realment quan anem a una fira la gent es fixa molt en la pantalla, es fixa molt en aquesta cantonera il·luminada i bàsicament el que busquem és que l'usuari de la màquina pugui treure'n el màxim profit. Tenim una característica molt important i és que el mateix hardware, només carregant o activant un software diferent, pot funcionar com una rentadora per un autoservei, els que ho feu servir habitualment, o pot funcionar com una rentadora, diguem-ne, que estigui dins les instal·lacions d'un hotel o dins altres àmbits. Aquesta cantonera t'informa de l'estat de la màquina, si està treballant, si està avariada, si està esperant que l'usuari faci alguna acció amb ella. Això fa que l'ús, els idle times, els temps morts de la màquina, redueixin molt significativament. Ens hem trobat casos de 25-30% de reducció de temps mort només perquè la rentadora et digui d'una manera visual com està en aquell moment. I després, el que us comentava, tota aquesta interfície molt intuïtiva, molt fàcil de fer servir, que pot anar tant d'una configuració molt sofisticada en què pots editar qualsevol paràmetre de programes, com una funcionalitat molt bàsica en què només tens 4 botons, pràcticament on-off, amb un autoservei i no compliques gens la vida a l'usuari. Per tant, aquesta modularitat ens permet, amb el mateix hardware, molts usos diferents i, a més,
d'una manera viva i evolutiva. Doncs això és tot. És un exemple de com hem aplicat aquestes estratègies i espero que us sigui una mica inspirador. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume. Doncs amb aquesta ponència terminem aquest bloc. Abans d'anar a la pausa, si algú del públic té alguna pregunta per qualsevol dels ponents, endavant. No seáis tímidos ni tímidas. Pueden ser comentarios, reflexiones, qualsevol cosa. Moltes gràcies a tots per les presentacions. Un dubte per en Xavier quan ha fet la seva presentació. Sí. Els diferents mòduls de la catifa, Sí. com encaixen entre ells? O sigui, o com s'enganxen o no? O només es col·loquen junts i prou? Aviam, hem pensat dues fórmules. És a dir, per un ús més domèstic hem posat a sota una superfície antilliscant per evitar que es moguin, i si l'ús ha de ser més de contract, més que hi hagi molt de moviment, al final acabem unint les peces i s'entrega la peça unida per evitar això, el moviment. Però la idea és que, com que volem aquesta modularitat, aquest poder substituir que sigui relativament fàcil, doncs el que vam buscar, que és on estava realment el problema, afegim un antilliscant a sota a la peça i d'aquesta manera queda fixa a la terra. No s'enganxa, però queda estable i fixa. Crec que hi havia una altra per allà. Hola. En Carlos ha comentat que utilitzaven unes eines que els donaven una mica una idea, una guia de si estaven seguint un bon camí en el redisseny del producte, que has dit que potser ens en podries donar algun exemple. Sí, hi ha diverses. Una que fem servir que és Cradle to Gate, és a dir, fins que el producte surt de la fàbrica. És el Calculator 2030 i és una eina online i crec que us deixa fer gratis fins certs productes. I després hi ha diverses més, unes que es diu OpenLCA, i estan sorgint de noves. Ara mateix me'n recordo aquestes dues, però hem fet servir sobretot aquestes dues i un parell més també vam testejar, vam fer la prova, però no ens ha acabat d'encaixar. Vale, gràcies. Hola, sí, una última. Jo tenia una pregunta en relació perquè al final els 4 companys ens han ensenyat diferents solucions que poc tenen a veure unes amb les altres, malgrat totes tinguin una finalitat i un cert argument conjunt en relació amb la sostenibilitat. Jo em pregunto, a nivell de passaport de producte, com quedarà acotat això? És a dir, com es determinarà que una solució estigui basada en processos de disseny sostenible? Després de la sessió que tindrem, a continuació tindrem un bloc específicament per parlar d'això. Doncs crec que et donarem una mica més de visió per veure com la complexitat de parlar de diferents sectors de les quals les necessitats són molt diverses. Doncs parlarem precisament d'això. Algú més? Per allà? Alba? Les meves preguntes són pel Xavier i per l'Ignasi perquè els conec de fa temps, els projectes. Per una part, el trencadís, potser fa uns 6 anys que en vam parlar, quan ho vas fer El 19 vam començar a parlar amb l'Àlex del tema, però al final vam trobar alguns entrebancs i el dia a dia també les dimensions d'equip, tant d'ell com nostre, no ens permetia seguir endavant. I l'any passat, arrel també que formem part d'un clúster àmbit i va haver la possibilitat d'anar amb unes subvencions de Comunitat Europea i llavors hem tirat endavant el tema. Jo el que volia preguntar una mica, l'evolució, ha estat bé que ho diguessis, perquè la pregunta anava per aquí, no? Quina evolució havia tingut, quina integració en el mercat, l'acceptació per part dels consumidors i la meva pregunta era quina representació dins dels diferents productes que teniu representa el trencadís ara a nivell de venda i de facturació. Et diria que precisament com que hem fet hem reprès el projecte, ara comencem a comercialitzar-lo. Vull dir, el configurador l'estrenem ara. És a dir, que
hem reprès el tema. I el feedback per part del mercat és positiu? És positiu. Si positiu. esteu tenint com demanda i veieu que traureu bastant estoc? Tot just ho estem presentant. Doncs ara tenim alguna cosa a la Fira d'Orgatec a Colònia, de la Design Week, a part d'estar aquí, també estarem a l'Underground. Comencem a moure el tema. Esperem que sí que tingui acceptació i que agradi. Que després d'aquests 6 anys, no? O 7, que tingui integració. Des del 2019, 5 anys, sí. Al final passa el temps ràpid. I per l'Ignasi, el que volia saber una mica és a nivell de... entenc que ja esteu com quasi amb un 100% dels projectes que feu a nivell d'interiorisme des del punt de vista d'ecodisseny, perquè és l'oferta que teniu. Entendre una mica el cas, per exemple, del japonès, que veu fer un 40% de reducció de cost, és a dir, esteu oferint als vostres clients també aquesta prestació, que els vostres projectes, a ser ecodissenyats, hi ha una reducció de cost i a vegades això no s'assimila a l'ecodisseny amb una reducció de cost. Doncs que aprofundissis una mica si al promig de tots els projectes realment esteu veient que esteu reduint un cost o només va ser específicament pel projecte del restaurant. Clar, això va molt en funció del projecte, dels materials que veus que pots reutilitzar i després de les solucions que s'adeqüen a aquell projecte. A nivell, el que deies, a nivell com hem evolucionat i com l'acceptació d'aquest canvi que vam fer. Sincerament, nacionalment ens va costar perquè ens cridàvem empreses des de fora. També ens va agafar el Covid al mig, però des d'inici hi havia països que ja anaven molt més avançats a nivell de lleis i llavors va ser una mica l'impulsor també perquè nosaltres ens poséssim les piles i veiem claríssim que hauria de ser la nova norma de cara a un futur. Posteriorment hem anat veient que el mercat, o sigui, països externs com els Estats Units ens han localitzat, han fet una criba, per exemple, una empresa d'hamburgueses, no diré quina, però vam fer una criba a tot el món per fer una nova imatge i vam quedar amb 15 estudis. I això ja és molt significatiu de l'estat en què ens trobem, i sobretot quan veus que es parlen d'aquestes normatives i que no... que hi ha pocs estudis, sobretot amb el tema d'interiorisme, que estaven implicats en això. Arquitectura n'hi havia molts, però interiorisme no. I llavors, jo crec que també nosaltres intentem també una mica divulgar en els projectes que fem que al client final li arribi aquest missatge. O sigui, d'alguna manera que l'usuari d'aquelles oficines faci un canvi d'hàbits tant a les oficines com a casa. I això genera un canvi en tots els aspectes. Aquella clienta que entra a aquella botiga pugui percebre aquella manera de l'empresa, aquells valors que té aquella empresa que li està oferint un producte. O sigui, tot això crec que és superimportant perquè hi hagi un canvi en el sector del consum i de la manera de fer les coses. No sé si t'he respost. Vale, gràcies. Doncs anem a l'última pregunta. D'acord. Bon dia, gràcies als 4. Jo vinc de la xarxa Barcelona Més Sostenible. M'ha interessat molt el que comentava l'Ignasi en el moment de fer recerca de proveïdors alineats amb la vostra visió, que fa 5 anys vau haver de fer aquest treball. I m'agradaria preguntar-vos, potser no els 4, però com heu fet aquesta recerca en els altres casos i si creieu que en algun cas o en algun dels vostres sectors hi ha la possibilitat que hi hagi alguna llista compartida de proveïdors, de manera que qui vulgui fer ecodisseny trobi proveïdors alineats amb aquesta visió de manera fàcil i compartida, des d'aquest punt de vista més de xarxa. Vols comentar tu? Al FAT hi ha un banc de materials que allà és on nosaltres vam iniciar la recerca i pots iniciar-te allà, no? És una manera de començar a tocar algun dels materials.
jo crec que ara és molt més extens la quantitat de materials que es pot utilitzar que el 2017, que és quan vam començar. Doncs també pots oferir preus molt més competitius. Sí, jo també afegiré, suposo que volies dir el Matterfat, oi? Sí, La Matterfat, Biblioteca de disculpa. Materials. Nosaltres hem fet algun projecte de col·laboració amb ells també, quan hem necessitat algunes característiques específiques de materials que no trobàvem i ha funcionat força bé, però és veritat que poder una llista més generalista, no? En què no siguin només materials diferents a la mitja i que puguin ser materials amb aquests criteris de sostenibilitat, podria estar superinteressant i que cada cop van sorgint més proveïdors d'aquests materials. Però tenir un llistat al que puguem fer una cerca quan ho necessitem, jo crec que és una molt bona idea. Jo personalment, per afegir alguna cosa també, la importància de considerar que els materials són més o menys sostenibles depenent també de la seva aplicació. Doncs és important que les bases de dades que consultem estén alineades amb això, perquè això ha sigut un clar exemple amb els plàstics, per exemple. Doncs jo et recomanaria també mirar les línies de guies de sostenibilitat dels diferents sectors on hi ha algunes eines per veure quin és el checklist que has de mirar quan mires una fitxa tècnica del teu proveïdor, perquè dependrà molt de l'aplicació. Doncs amb això donem pas a la pausa networking. Abans de marxar, recordeu-vos que és un edifici sense fum, doncs si hi ha algú fumador, sorry not sorry, però no se puede fumar, ¿vale? Tampoco en la terraza. Doncs tornem a les 11:30 i tornarem amb una dinàmica, doncs espero que agafeu forces i també podeu revisar tot el premi de Codisseny. Què dius? Està fet. Hola, què tal? Com va esa vida en la muntanya? A mi se m'ha anat l'olla. Bé. Sí, no sé per aquí.